Anem a gravar l'últim Parlem Clar d'aquesta legislatura. I el gravem per a comentar-vos una notícia important del Som Alaquàs que ha estat publicada esta nit en el Facebook, en el Twitter i en la pàgina web municipal. Per entendre aquesta notícia cal anar al 2017, exactament al mes de març, en el que Compromís per Alaquàs va presentar una moció al plenari per a la creació d'una audioguia del castell que a través del codi QR es poguera, amb els dispositius mòbils, accedir a informació del castell d'Alaquàs. Al llarg de tot aquest temps, en diverses ocasions, hem fet preguntes en relació a l'estat d'execució d'aquesta moció. I ara, sorprenentment, 4 dies abans de les eleccions municipals, apareix la notícia de l'estrena d'esta nova iniciativa. I el que ens crida l'atenció són bàsicament 3 aspectes. En primer lloc, el fet que es lliga a la celebració del centenari del castell, quan és una iniciativa que es va presentar fa 2 anys. En segon lloc, es crida l'atenció també la invisibilització d'una moció presentada per un grup de l'oposició al plenari i que va ser el plenari qui va aprovar. I en últim lloc, es crida l'atenció que aquesta estrena es produïsca justament a 4 dies de les eleccions municipals. De tota manera, serà segurament molt interessant i us convidem a totes i a tots a anar i a gaudir-la. Moltes gràcies i ens veiem en la pròxima legislatura.